Passo ja a compartir la pantalla a la presentació que he preparat. Si alguna cosa no es veu bé, digueu-m'ho de seguida, d'acord? En principi ja podeu veure la presentació. Doncs bé, com veieu, em centraré, com el títol també deia, en la interpretació dels serveis públics a Catalunya. Parlaré més de passat i present i els reptes seran una mica a moda de conclusió. Aquí teniu l'índex de la presentació, que ja veieu, serà molt, molt lineal, no? I em centraré bastant, tant per parlar del passat com del present, en els projectes que hem tingut amb el grup Mires, en què participo des de 2009, i que poden reflectir també a través de la recerca l'estat de la interpretació dels serveis públics en diferents àmbits, com podreu veure. Però abans de començar a parlar de la recerca que hem fet, volia començar definint una mica la interpretació dels serveis públics. Crec que molts sabeu què és, però potser per molts no acaba de ser un terme prou conegut. I diuen que una imatge val més que mil paraules. Aquí tindríem una imatge, no?, del que seria una situació típica d'interpretació dels serveis públics. Se suposa que és l'àmbit educatiu, però no ens quedarem només amb la imatge, sinó que us volia mostrar uns minuts d'aquest vídeo que vam preparar amb les companyes del grup Mires, una mica també per fer difusió, no?, d'aquest perfil i de què implica la interpretació. En principi, espero que es pugui. Si no se sent alguna cosa, aviseu-me. Doncs moltes gràcies, Maria, i bon dia. Avui sí que ens podrem entendre bé. Com que aquesta reunió l'has demanada tu, m'agradaria saber si hi ha algun aspecte concret, alguna cosa que vulguis parlar. No sé si hi ha res que et preocupa. Sí, sí, Maria. Fafa, ni hao. 我们今天可以明白对方的话，因为这一次是你申请的会面，我想知道，我想了解你有什么具体方面想说，有什么问题想谈谈。谢谢老师，是这样，我想了解一下我儿子这个学期的成绩，然后就学的情况，我必须要知道。 Gràcies, professora. Sí, m'agradaria saber les notes del meu fill aquest trimestre i després també com van els estudis. Necessito saber-ho. Val, mira, jo igualment t'hauria avisat per parlar d'aquest tema, però... D'acord, ho deixo aquí. Crec que ja heu pogut tenir una mica una idea d'una situació d'interpretació als serveis públics. En aquest cas, doncs, solem parlar dels participants primaris, quan ens referim, per exemple, en aquest cas era la tutora i la mare, que són els que hi hauria igualment si no hi hagués barrera comunicativa, i la intèrpret, que se suposa que és una participant no secundària, no és una participant primària, i que fa possible aquesta comunicació. De fet, la definició més habitual que fem servir a la interpretació dels serveis públics és aquesta, que està inspirada en definicions anteriors, per exemple, de Cecília Badenjo, no?, que comenta que ha rebut diversos noms, com veieu aquí, interpretació dels serveis públics, interpretació social, tot i que és un nom que ja està quedant en desús, i interpretació comunitària, quan es vol reflectir una mica aquest community interpreting que es fa servir sobretot als Estats Units o en altres països en què es vol anar més enllà del que seria només serveis públics, no?, i parlar d'altres àmbits comunitaris, no? Però bàsicament és la interpretació que es desenvolupa en diferents àmbits dels serveis públics per fer possible aquesta comunicació entre el personal d'aquests serveis. Com hem vist en l'exemple anterior, hi havia una tutora, però podríem pensar en la figura d'un metge o una metge, a l'àmbit judicial, doncs, els jutges, advocats, a l'àmbit de serveis socials, un proveïdor o proveïdora d'un treballador o treballadora social. Per tant, tot el que serien, en aquest sentit més ampli, els serveis socials i aquelles persones amb una competència limitada en les llengües vehiculars. Això també ho hem anat refinant al llarg dels anys. Vam començar parlant de persones
que desconeixien les llengües, però potser sí que la coneixen una mica. El que els falta és tenir una competència que els permeti comunicar-se de manera eficient. No? Podem tenir una persona que és capaç doncs, de desenvolupar-se en tots els àmbits de la vida quotidiana, d'anar a comprar, de fer gestions puntuals, però en canvi, si ha d'anar al metge, no té una competència suficient per comunicar-se en el nivell de llengua especialitzada que requereix una consulta mèdica. No? Per tant, d'aquí deriva no? que parlem de competència limitada en les llengües vehiculars. La interpretació als serveis públics neix com a resposta a les noves necessitats socials. Aquí tenim una gràfica no, de l'evolució de la població estrangera a Catalunya entre el 2000 i el 2018 i veiem doncs, que al llarg dels anys 2000 fins al 2009 és quan va creixent més i, de fet, entre 2005 i 2008 és quan la interpretació als serveis públics s'esmenta al Pla de Ciutadania i Immigració, s'esmenta paral·lelament amb la traducció i la mediació, per tant, la tenim documentada allà, i paral·lelament també es creen serveis i borses, ajuntaments i consells comarcals. Es comença a mobilitzar per anar un pas més enllà del que serien les solucions provisionals o més anecdòtiques que hi havia hagut abans i es comença a articular una resposta a aquestes noves necessitats comunicatives que es viuen a la societat. El 2008, a més, comencen a arribar-nos a les universitats primeres iniciatives de formació d'intèrprets i mediadors interculturals. Per exemple, a la Universitat Autònoma de Barcelona ens va arribar una petició de la borsa del Consell Comarcal del Vallès Occidental. No? Això també ja demostra doncs, que es comencen a identificar que no només necessitem aquesta persona bilingüe, sinó que necessitem formar-la perquè pugui donar aquest servei d'interpretació. I, per tant, parlem d'aquest període no, de gestació del que seria la interpretació, una mica com s'ha anat desenvolupant a partir de llavors. Un tema important en la interpretació als serveis públics, també des de que va sorgir, és aquesta fricció que té amb la mediació intercultural. La mediació intercultural, acostumo a citar aquesta definició bastant canònica de Jiménez Romero, no? Es descriu aquí, com podeu veure, com una modalitat d'intervenció de terceres parts. Per tant, ens imaginem aquesta tercera part que intervé no? en aquesta relació. En y sobre situaciones sociales de multiculturalidad significativa, orientada hacia la consecución del reconocimiento del otro y el acercamiento de las partes, la comunicación y la comprensión mutua, el aprendizaje y desarrollo de la convivencia, la regulación de conflictos y la adecuación institucional entre actores sociales o institucionales etnoculturalmente diferenciados. Per tant, fixeu-vos que es tracta d'una definició molt àmplia, realment si estem pensant en un perfil professional, sí que hi té cabuda l'intèrpret, no? Perquè parla de comunicació i comprensió mútua, però alhora també ens preguntem si una persona que no sigui intèrpret cabria en aquesta definició. I, per exemple, s'ha fet molta mediació intercultural amb el col·lectiu gitano, on no calien intèrprets, però sí que calien mediadors en aquest sentit més ampli no? d'apropament de les parts, de treball, per tal de poder arribar a unes situacions d'entesa, unes noves realitats no, que permetin una millor interrelació entre col·lectius. Per tant, sí que és veritat que hi ha molts punts de fricció, de solapament entre interpretació als serveis públics i mediació intercultural i això ha portat a que a vegades es confonguin els dos perfils, però també és veritat que si ens atenem no, a aquestes definicions, són perfils professionals ben diferents. En aquest sentit, i això que us deia al principi, no? pensant en aquesta presentació d'avui, ja fa temps que ho sabia, però n'he pres més consciència, no? La interpretació als serveis públics és una realitat d'estudi complexa. Es pot estudiar des de moltíssimes perspectives. Es pot estudiar des de la perspectiva de una activitat en vies de professionalització, no? I en aquest sentit més sociològic, de què necessita
per convertir-se en una professionalització amb els seus estàndards propis, amb la seva formació reglada, amb acreditacions, d'acord? Tot el que seria el que envoltaria aquesta professionalització. És un acte comunicatiu complex, perquè si partim de la idea, no, dels models de què és la comunicació, en què hi havia l'emissor i el receptor, no, aquí tenim una figura intermèdia i, per tant, el missatge que rep el receptor és el que li dona l'intèrpret, o quina, com s'entén, no, l'intèrpret, s'entén com un canal, però alhora també afegeix informació. Per tant, realment, com veureu en alguns exemples que presentaré després, és un acte comunicatiu molt complex des del punt de vista de la comunicació. I en relació amb aquest aspecte, cal tenir molt en compte que és una activitat que implica persones en desequilibri de poder. Sovint es compara la interpretació amb una, els serveis públics amb una transacció, no? En una transacció en què tenim una persona, l'usuari, que necessita un servei que li donarà el proveïdor de serveis. Llavors, l'usuari, a més, sol formar part d'una comunitat immigrada, no? Que ja en si mateixa el situa en una situació de desequilibri de poder. Per tant, és un desequilibri de poder molt marcat i l'intèrpret sol estar entremig i pot tenir un paper a l'hora de equilibrar una mica aquesta relació. I això fa que sigui una activitat que impliqui una presa de decisions per part de l'intèrpret, i també hi ha hagut molts estudis des del punt de vista de la deontologia professional, de l'ètica, no? Com podem fer que aquestes decisions de l'intèrpret, aquesta actuació sigui ètica i sigui imparcial, no benefici a cap de les parts, sinó que sigui realment una activitat imparcial. És una activitat que reflecteix les llengües en contacte i les relacions entre llengües, com veureu també en alguns exemples que presentaré més endavant. I és una activitat cognitiva, no?, que implica, doncs, un esforç de memòria, de concentració i alhora un impacte emocional, a vegades en l'intèrpret, perquè imagineu-vos, doncs, una situació en què tinguem una víctima de violència de gènere que ha d'anar al psicòleg, que no poden compartir la mateixa llengua i que ha d'explicar, doncs, els maltractaments viscuts amb tota mena de detalls en la seva llengua materna, i l'intèrpret ho ha d'interpretar, i això vol dir que ho ha d'interioritzar molt, no?, per poder-ho reexpressar en la segona llengua, i és un dels casos en què pot tenir tot això un impacte emocional molt clar en l'intèrpret. En qualsevol moment, si hi ha alguna cosa si es perdés la connexió o alguna cosa, aviseu-me, obriu el micro, perquè jo ara, com que estic compartint, no veig, no podria veure el xat. I en aquest sentit, lligant amb tot això que he explicat, no, els primers estudis també ens hem esforçat molt en desmitificar la idea de oh, és que només cal ser bilingüe per ser intèrpret. Això és una mica com dir només cal tenir unes tisores i una pinta per poder fer de perruquer, perruquera, no? Per poder tallar els cabells. Doncs molts no ens posaríem, no, a les mans de molts perruquers que no tinguessin molta pràctica i que tinguessin una competència adquirida, no, en això. Doncs per fer una metàfora, no, les tisores i la pinta serien les llengües, però cal molt més per poder donar un servei de qualitat i que inspiri confiança, no? I més pensant en situacions que realment, tant en l'àmbit mèdic com el judicial i d'alguna manera també en l'educatiu, són molt importants per les vides de les persones i afecten els drets de les persones, no? Llavors, arran d'aquí va anar molt bé aquest primer model de competències per la interpretació als serveis públics que va proposar Isabel Abril Martí, que em va molt bé en aquesta primera part de presentació per situar i definir la interpretació als serveis públics. Evidentment, és necessari aquesta competència comunicativa i textual, que fa referència a un molt bon nivell de llengua, de la llengua materna, bueno, de les dues llengües de treball, que solen ser la llengua materna i la llengua de l'altra llengua, no? L'altra llengua de treball. Una molt bona competència cultural i intercultural, perquè en qualsevol moment de la comunicació poden
sorgir aspectes culturals que caldrà potser explicar o que caldrà tenir en compte des del punt de vista d'aquesta comunicació efectiva. La competència temàtica és molt important perquè no és el mateix interpretar en una consulta mèdica que interpretar en un judici. A nivell terminològic, doncs, els termes que caldrà saber o fins i tot el funcionament de l'acte comunicatiu és molt diferent. Per tant, també cal una competència temàtica i cal una especialització en l'àmbit en què es treballa. És necessària també una competència instrumental professional que inclou, per exemple, el coneixement del codi deontològic, que inclou doncs, saber fer una factura, saber una mica la regulació de l'àmbit, saber-te crear un glossari, però potser l'element més important en aquí seria el codi deontològic. És important també una competència interpersonal perquè al final també hi ha una part de treball en equip, una part de saber, doncs, per exemple, si et demanen una interpretació, poder demanar informació prèvia per poder preparar i poder explicar, no, que si et diuen, ui, no, no, és tot molt confidencial, poder explicar que tu també ets confidencial. Per tant, aquesta capacitat de treballar en equip d'alguna manera doncs, també és important. La competència psicofisiològica, això que us deia abans, no? La capacitat de memòria, de concentració, de reformulació, atenció, gestió de les emocions, control de l'estrès, no? Perquè hi ha moments que poden ser molt estressants, tot això també és un factor important. I finalment, Abril Martí parla de la competència estratègica, que és aquesta competència que ens permet, en un moment donat en què identifiquem una dificultat, un problema, poder tirar d'alguna d'aquestes altres competències per resoldre els problemes, no? Saber, d'alguna manera, posar en acció la resta de competències. I amb això és... acabaria aquesta primera part més de definició per tots aquells que potser no esteu tan familiaritzats amb aquest àmbit d'estudi i passaria una mica aquesta retrospectiva del que és de la situació de la interpretació dels serveis públics a Catalunya en aquest període, però sobretot des del punt de vista de la recerca que hem fet amb el grup Mires de la Universitat Autònoma de Barcelona. Aquí tindríeu una cronologia dels projectes que hem tingut i començaré per aquest primer, el que vam dur a terme, vam encetar el 2009, ja fa més de 10 anys, que justament era una panoràmica de la interpretació dels serveis públics a Catalunya en aquell moment i que el vam fer amb qüestionaris que vam enviar als tres actors principals, no, que intervenen en la comunicació mediada, no, els participants primaris que us comentava abans, que serien els usuaris i l'administració, en el sentit dels proveïdors de serveis, i també en vam enviar de qüestionaris aquí en aquell moment vam parlar de traductor, intèrpret, mediador, perquè justament hi havia aquella el terme interpretació als serveis públics encara no estava consolidat i hi havia una mica una línia borrosa, no, entre uns i altres. I per això vam parlar d'aquest perfil més ampli, però evidentment estàvem pensant no en el perfil d'intèrpret als serveis públics. Vam recollir 60 qüestionaris dels usuaris, cal dir que eren qüestionaris que vam traduir, els vam passar per escrit i estaven traduïts a les principals llengües que vam poder preveure, no? Per exemple, teníem una versió en àrab, una versió en xinès, llavors hi havia versions en anglès i en francès que es podien potser fer servir com a llengües franques amb alguns usuaris d'origen africà. I no recordo, però diria que també hi havia una versió en rus. Llavors, en el cas de traductors, intèrprets i mediadors, vam recollir 70 qüestionaris i en el cas dels proveïdors de serveis en vam recollir 60. Una de les preguntes que vam fer, sí, he seleccionat algunes preguntes per poder començar a dibuixar aquest panorama, no? És quan una persona t'acompanya a l'entrevista amb els proveïdors de serveis públics, qui és, no? I és una pregunta que vam adreçar als usuaris. I fixeu-vos que en la resposta que va tenir
que va ser marcada per més informants és aquesta, i és que els acompanyaven els amics que formaven part de la comunitat immigrada. En menors proporcions apareixen doncs, els amics que fossin autòctons, no? de la societat d'acollida, per dir-ho d'alguna manera, i també a altres familiars que no fossin, per exemple, els fills. Fixeu-vos que només un 8% dels usuaris va marcar la casella d'intèrprets o mediadors professionals, la qual cosa és bastant xocant, però alhora és comprensible si tenim en compte que era un moment en què la professió estava naixent, s'estava instaurant en molts consells comarcals, en ajuntaments, en alguns àmbits, no? I que, per tant, tampoc era un recurs que fos molt universal en aquell moment. En canvi, quan ho vam preguntar als proveïdors, vam fer aquesta mateixa pregunta als proveïdors, sí que n'hi van haver-hi, doncs, fixeu-vos, més un 60% que van marcar, un 70% que van marcar a través de mediadors i intèrprets. Una mica per contextualitzar aquestes diferències, no? Cal pensar, doncs, d'una banda, els usuaris s'han d'espavilar en molts àmbits i, per tant, és possible que en algun àmbit puntual algú hagués tingut intèrpret, però com hem vist, en la gran majoria recorrien, no?, a familiars, amics, sobretot amics de la mateixa comunitat. En canvi, la manera de funcionar de la interpretació dels serveis públics és que sovint són els proveïdors els qui la sol·liciten. Per tant, no és un usuari que va al metge i diu jo necessito un intèrpret, sisplau, demaneu-me'l. No, normalment és el metge, per exemple, el qui el demana, o la professora o el professor, d'acord? Per tant, és, en certa manera, comprensible, no?, que hi hagi aquest 70% de respostes que ens indiquen que es comuniquen a través de mediadors o intèrprets, perquè justament en aquell moment, no?, vam rebre moltes respostes de l'àmbit educatiu i justament hi havia diverses iniciatives, no?, per poder tenir intèrprets com a mínim per 3 reunions durant els 2 primers anys d'escolarització dels alumnes en un centre i, per tant, facilitava d'alguna manera que es poguessin fer servir solucions professionals. Perdó. De tota manera, fixeu-vos que la resposta que va tenir més, que va ser marcada per més informants, va ser la de a través de familiars o amics, i molts també van marcar en castellà o català simplificat, en el sentit d'un castellà o català molt precari que servís per poder comunicar la informació bàsica i poca cosa més, imagino jo. El que fa a la satisfacció quan hi havia terceres persones, no?, que feien aquesta intermediació, aquesta interpretació, fixeu-vos que en el cas de preguntar si quedaven satisfets, la resposta que sí és bastant majoritària. Sí que és veritat que en el cas de familiars i amics hi ha més informants que van dir que en quedaven satisfets que en el cas de mediadors i intèrprets professionals. Això també està relacionat amb la diapositiva anterior. Ja sabem que hi ha més proveïdors que recorrien més sovint a familiars o amics que a intèrprets. Però el que ens està dient aquí és important veure aquest no i que en el cas de familiars i amics hi ha més índex de no que no pas en el de intèrprets i mediadors professionals, no? Per tant, sembla que en tots els casos no sempre és favorable l'ajuda, bueno, normal, en la gran majoria és favorable, però fixem-nos també que en les respostes de no, el cas de mediadors i intèrprets professionals és on és més baixa. I sobre si tenien la sensació o no que l'intèrpret o acompanyant traduïa tot el que s'estava explicant als usuaris, en el cas de, aquí sí que és molt clara la resposta, en el cas de mediadors i intèrprets professionals apareix aquest sí en gairebé un 70%. En canvi, en el cas de familiars i amics, fixeu-vos que això es queda, no arriba al 50%, no? Per tant, sempre hi havia aquest dubte de si s'arribava a transmetre tota la informació. Pel que fa al perfil dels intèrprets,
perquè també acabeu de tenir una radiografia, no?, del que seria la situació en aquell moment. Estem parlant de dades de 2009-2010, que vam fer la recollida de dades. La majoria tenien relativament poca experiència, entre 1 i 5 anys, i la dedicació era o esporàdica, en un 49%, o temps parcial, 13,7%. Fixeu-vos que només no arriba el 20% dels informants que tenien una dedicació a temps complet. Per tant, això també és bastant il·lustratiu, no?, d'aquest perfil que està començant, que va fent feinetes, que col·laboren amb algunes borses d'alguns consells comarcals, d'aquesta setmana una hora, la setmana que ve dues hores, però una cosa bastant inestable, que això llavors ha sigut una mica el peix que es mossega la cua, perquè com que no s'han acabat d'oferir contractes a temps parcial, a temps complet, i tampoc gaire a temps parcial, això ha desincentivat una mica les possibilitats de formació de les persones que hi treballen, no? Que no ho veuen la formació com, ostres, no és una feina estable. Aquesta percepció de feina inestable, de feina precària, llavors repercuteix en la formació que es pugui exigir en les persones que s'hi dediquen, eh? I també vam preguntar als intèrprets, vam fer moltes altres preguntes, però una de les que he escollit per aquesta presentació és quines dificultats es trobaven, no? Per exemple, van comentar poca claredat dels interlocutors, no? Els costava poder interpretar perquè trobaven que eren poc clars. Tecnicismes, la qual cosa seria comprensible en àmbits com el sanitari o el judicial, solapaments, quan dues persones parlaven alhora, desconfiança que tenien els interlocutors vers l'intèrpret en una proporció més baixa, però també apareix aquí, memòria o dialectes en proporció ja més baixa, no? I aquestes respostes enllacen força bé amb el següent projecte que us volia comentar, que us volia explicar, que és aquest projecte en què vam orientar-lo a l'estudi de problemes i estratègies d'aquests intèrprets en actiu. En aquest projecte vam canviar una mica el tipus d'estudi, no?, i vam elaborar un disseny experimental. Vam preparar unes simulacions, vam escriure els guions, vam parlar amb una companya perquè pogués fer el paper d'usuària, el paper de proveïdores ens el vam repartir la Marta Romí, que potser alguns la coneixeu, i jo, i l'Anna Gil també en altres simulacions que es van fer, i llavors vam convidar a intèrprets. Concretament vam convidar a 5 intèrprets de xinès i 5 intèrprets d'àrab. Cadascuna d'aquestes intèrprets va interpretar en 3 situacions diferents, per tant teníem 3 situacions, no?, que les ha fet 5 intèrprets de xinès i 5 intèrprets d'àrab. Al total són aquestes 30 simulacions que tenim aquí. Prèviament van respondre un qüestionari una mica sobre el perfil formatiu que tenien i el tipus de dedicació, i després de les simulacions els hi van fer unes entrevistes retrospectives on els hi preguntaven per problemes concrets que havien aparegut en les simulacions. El disseny experimental té els seus pros i contres, no? Com a contra, doncs, és l'artificialitat, no era una situació real i això s'ha de tenir en compte en tot moment, però per altra banda sí que tenia un punt molt interessant, i és que ens permetia comparar com reaccionaven les intèrprets a problemes que eren exactament els mateixos, no? Sí que es va fer una mica una adaptació dels aspectes culturals, no?, en els casos del xinès i en els d'àrab, en els dos blocs de simulacions hi havia problemes de tipus cultural, de diferències culturals que havien de ser diferents, però apareixien més o menys el mateix fragment de les simulacions i, per tant, la resta de guió pròpiament es podia mantenir bastant similar, no? Per tant, ens permetia la comparació dintre del grup de xinès, dintre del grup d'àrab, però, a més, entre ells. I aprofito al final aquest projecte ens va servir sobretot per estudiar una mica
aquesta precisió, no?, que apareix en tots els codis deontològics, no?, i que tots els codis diuen que l'intèrpret ha de ser precís, ha d'interpretar tot el que es diu sense canvis, omissions, addicions i sense alterar el significat, no? I us poso aquí un exemple molt, molt concret que el podeu potser relacionar amb el vídeo que hem vist al principi, no? Aquí tenim la tutora que diu: a veure, ara les que té suspeses són en 4, que són el castellà i el català, bàsicament. Són 3,5, 4. O sigui que arribarà a provar. I aquí tenim el que comenta la intèrpret, no? En aquest cas era xinesa, i el que veiem aquí, no?, és diu que del català, no?, perquè català ho deixa en castellà, és a dir, de llengua catalana i d'espanyol, té un 3 o un 4. Potser podrà provar. Ja veiem que sí, que el contingut del missatge és el mateix, però també veiem que es perden coses. És a dir, que aquest estudi amb simulacions ens va, a part del que vam poder veure, no?, de la reacció a determinats problemes, sí que ens va anar molt bé per aprofundir en aquest aspecte de la precisió. D'acord? I, per exemple, aquí un canvi que veiem és aquest, o sigui, que arribarà a provar, que és una frase molt, molt segura, molt declarativa, no, en el cas de la tutora, i aquest potser podrà provar, no, que ho deixa més com a probabilitat, no, i que, per tant, ja té un impacte diferent en la mare, que és la receptora del missatge. Aquí tindríem un segon exemple, no, del mateix fragment, i en aquest cas veiem que la intèrpret fa una addició, perquè comenta: i amb 5 ja n'hi ha prou, ja s'aprova, ja es pot passar. Per què ho inclou això? Doncs perquè a la Xina aquí era un cas de diferència cultural, no? I el problema d'aquest fragment, no?, i que volíem veure com ho resolien les intèrprets, és que a la Xina, normalment el sistema de notes, la nota màxima és 100 i per aprovar cal un 60. Per tant, ja hem vist que en el primer cas s'omet aquesta informació i, a més, es canvia una mica aquesta informació implícita, perdó, i a més es canvia una mica aquest missatge final. En aquest segon cas s'afegeix la informació cultural, no? Es fa una mica aquesta mediació intercultural i alhora, no? Però aquest, o sigui, que arribarà a provar, no s'acaba de transmetre, o sigui que també veiem alguns aspectes, no? I en el tercer cas, no, tindríem aquí fins i tot hi ha un diàleg, no? És perquè veieu diferents maneres com s'interpreta el mateix fragment, eh? La tutora aquí comenta: a veure, sí, el mateix que teníem abans. Llavors aquí la intèrpret ja comença diferent, no? Perquè es mira la tutora i li diu: sí, molt bé, no? Ja hi ha aquest afegitó, no?, aquesta edició de cara a la tutora. Llavors continua, s'adreça a la mare, no? Ta shu xian zai na, ta hai mei you, bla bla bla, el que sigui, no? I llavors aquí tenim la retraducció, diu que les assignatures que no ha aprovat són l'espanyol i el català, és a dir, de l'àmbit de les llengües, té una nota 3,5-4, fins aquí bastant similar. I aquí, a més, ja és molt més explícita, no?, la mediació, perquè a Espanya la nota màxima no és 100, aquí és 10, eh? I ha tret 3,5, 4. Llavors aquí hi ha la intèrpret dubta, no? Es dirigeix a la tutora, s'adreça a la tutora i li pregunta: 3,5, 4, no? M'has dit? La tutora confirma que sí i finalment la intèrpret ja afirma 3,5, 4. Però en general ella creu que podrà aprovar quart d'ESO. Per tant, en aquest sentit, el missatge final sí que potser és la que és més precisa, tot i que fixeu-vos, no, que hi ha algunes edicions que tampoc ens permeten dir que sigui una interpretació 100% precisa en el sentit estricte, no, del paper aquest més imparcial que s'espera de la intèrpret. En tot cas, bueno, només per confirmar que això també són diferents estratègies, no? Aquí veiem que ella vol confirmar 3,5-4, que és una mica l'objectiu que teníem amb aquest projecte, no? Veure com en trobar-se amb determinats problemes, en aquí hi hauria el problema cultural que la intèrpret afegeix directament en la seva intervenció i hi havia, doncs, el problema d'aquest
pèrdua de memòria o de concentració per un moment que necessites reconfirmar la informació i en aquest cas doncs, seria una estratègia per poder confirmar aquesta informació que li havia donat la tutora. Simplement també afegir que, clar, quan la intèrpret afegeix aquesta informació, el problema és que no sabem, des del punt de vista de l'acte comunicatiu complex que us comentava al principi, no sabem, la mare no pot saber si aquesta informació la diu la tutora o la diu la intèrpret. Segurament pel context deduirà que li ha dit la intèrpret, però no és clar. Per tant, és per això que es posa molt d'èmfasi no en aquesta precisió, perquè la intèrpret és la veu de la tutora en aquests casos. I les coses que afegeix no se sap si són seves o si són de la tutora, d'acord? Per tant, una mica resumint els resultats qualitatius d'aquest projecte, veiem doncs, que hi ha un rol difús entre interpretació dels serveis públics i mediació intercultural, perquè hi havia algunes intèrprets que adoptaven més aviat aquest rol de mediadores interculturals, i no només pels exemples concrets que hem vist ara, sinó en altres exemples que es podien donar. Hi havia un poc ús de la presa de notes, no? Que és una tècnica molt habitual en interpretació i, en canvi, en aquestes situacions pràcticament no es prenia nota i llavors això derivava doncs, això en omissions, en alguns problemes més de memòria. Manca d'estratègies per a la traducció a la vista, també vam observar, no? Els hi donàvem una tasca que era una traducció a la vista en un moment donat i no hi havia com estratègies clares per abordar aquesta traducció a la vista. I en canvi, vam veure doncs, un ús molt estratègic de la comunicació no verbal per gestionar la conversa, per mostrar empatia, és a dir, que es feien servir molt les mirades, les mans, a l'hora d'anar distribuint els torns o per aquesta empatia, no? Que en alguns casos no es verbalitzava, però sí que es veia doncs, amb el somriure de la persona que feia d'intèrpret o amb certes mirades. I també, doncs, ens vam adonar de la presència d'aquests marcadors conversacionals que a vegades simplement indiquen una recepció del missatge, que a més mostren empatia i que són molt subtils i que s'han estudiat molt poc des del punt de vista de la interpretació dels serveis públics, però en canvi hi tenen un paper important, no? en aquestes converses. Perdoneu per ser tan sintètica, són projectes molt grans, amb molta informació i moltes dades. Vaig mirar de fer una selecció, no? per anar fent aquesta radiografia. Hem vist aquesta panoràmica, no? De quin era l'estat de la qüestió de la interpretació als serveis públics. Hem parlat d'aquests problemes i estratègies, que com heu vist, doncs, us he posat exemples de l'àmbit educatiu. I ara us parlaré del projecte TIP, que va ser sobre interpretació judicial. I és un dels projectes que ha arribat a la premsa. Per tant, en aquest sentit, estem contentes, no? Malgrat que sigui per uns resultats i per unes conclusions molt, molt desoladores. Començo pel final, començo pel resultat potser més impactant i és que sí, hi ha intèrprets que s'inventen el que diuen els acusats als jutjats. Ara ja hem parlat dels problemes no, de la precisió, què passa quan l'intèrpret no diu el que s'ha dit, doncs que et penses que és l'altra persona el que ho està dient. L'intèrpret és la veu, no? Quan tu l'estàs escoltant, per tant, és problemàtic que l'intèrpret no sigui precís. I en uns jutjats, doncs encara pot ser més problemàtic. Un estudi conclou que més de la meitat del que es diu en els judicis amb intèrpret no es tradueix a la persona que es jutja, efectivament. Com veureu d'aquí un moment, no només els intèrprets no acaben de ser precisos, hi ha omissions, addicions, distorsions de significat, sinó que més de la meitat del que es diu al judici, la persona acusada no ho entén. En els casos en què es necessita intèrpret. Una mica el rerefons i la motivació per aquesta recerca més centrada en l'àmbit judicial. Doncs, d'una banda, teníem que ja s'havia fet el 2015 la transposició de les directives europees i la modificació de la llei d'enjudiciament criminal i d'alguna manera volíem intentar percebre si havia millorat la situació. Teníem aquesta necessitat d'investigar la interpretació judicial més enllà
de les anècdotes que a vegades sortien a la premsa, no? Perquè sí que de tant en tant surt a la premsa alguna notícia molt, molt escandalosa, no? I no sabíem si és que només s'agafen els casos així més cridaners o si realment podia haver-hi algun aspecte, no, que fos sistemàtic, que fos un problema més sistemàtic. I també teníem aquesta voluntat de crear recursos basats en resultats de recerca, no? I per tant teníem aquesta necessitat de descriure la realitat, que volíem fer-ho amb un corpus, no? I que això ens servís per fer una plataforma de recursos. El corpus que vam construir inclou les interpretacions que es van fer el primer semestre de 2015, en què es va sol·licitar interpretació d'anglès, francès i romanès. En primer moment també vam demanar interpretacions d'àrab i de xinès i de fet ens van donar accés a moltíssimes gravacions, però per limitacions de recursos humans vam haver d'acotar el corpus a aquest període que us comento. En aquest període es van sol·licitar intèrprets per 231 vistes. Finalment només se'n van transcriure 55. Què ha passat entremig? En 56 casos no es va trobar el vídeo. Possiblement són casos en què es va arribar a una conformitat abans de la celebració del judici, es va sol·licitar l'intèrpret, però finalment segurament no es va celebrar el judici en aquests 56 casos, no? I per tant aquests ja quedarien descartats. En 110 casos no hi va haver interpretació. Doncs això podria ser o bé perquè es va demanar per un testimoni que finalment no va haver de comparèixer, o bé perquè es va demanar però finalment l'acusat no el va necessitar, o l'acusat o intèrpret, perdó, o testimoni, i es va expressar ell o ella en castellà o català. I en 10 casos no es van poder transcriure per mala qualitat de l'àudio o perquè tota la interpretació es feia en xuxotaix, en xiu-xiueig, i per tant no podíem, el xuxotaix, la gravació que ens va arribar a nosaltres és la gravació de la sala. Com que si l'intèrpret no interpreta el micro que comparteix amb l'acusat, no es pot gravar la interpretació. Per tant, tot el que és el xiu-xiueig no es pot analitzar i no queda fora del que és la gravació del judici o de la vista. I això ens acaba portant aquest corpus de 55 judicis que vam transcriure amb el programa Exmeralda, que és un programa de transcripció i anotació, és un programari lliure. Aquí teniu un exemple una mica perquè veieu des del punt de vista metodològic com ho vam fer. A la primera fila hi hauria la intervenció del jutge. ¿Conoce los hechos por los que está hoy aquí? Aquí tindríem l'intèrpret. Do you know the facts, the reason why you're here today? I aquí tindríem la resposta de l'acusat. Because I was accused, because I... Aquí veiem que s'acaba a mitges perquè hi ha un solapament, una interrupció per part de l'intèrpret. The question is yes, no? Ja veiem aquí alguns problemes, amb aquest exemple. Yes, yes, no. I finalment, la interpretació, si senyoria los conoce. Vam preveure una fila en què poguéssim tenir la retraducció, per exemple, en els judicis en què hi havia romanès era molt necessària perquè el grup Mires doncs, només hi havia una persona que en aquell moment que ens podia assessorar en temes de romanès i llavors hi havia diferents files, no? Per exemple, si hi havia més d'un acusat, doncs cada persona, cada participant té una fila diferent. Aquí en les marques de temps i llavors aquí a la part de sota podíem anotar, per exemple, els nostres codis, no, de tipus de problema i el tipus de solució textual, el tipus de si hi havia solapament, si hi havia interrupció, si hi havia una veu pròpia, és a dir, que ens permetia en aquest mateix programa fer tant la transcripció com l'anotació. Llavors, la creació es podia exportar a Excel i això ens va permetre fer una sèrie de càlculs més de tipus quantitatiu, com veureu, no? La manca d'interpretació als judicis que us comentava abans la tenim aquí descrita per llengües, no? En total, partíem d'un corpus de 1.116 minuts, d'acord? Dels quals els minuts interpretats, ja siguin que són audibles en la gravació o en xuxotaix, són de 513,8.
Per tant, un 54% dels judicis va quedar sense interpretar. Normalment, la part que sí que s'interpreta segur i que sí que és audible és la part de l'interrogatori, no? Que es fa a l'acusat o al testimoni i en aquesta part en què cal interpretació. Però, per exemple, si en un judici compareix un testimoni que és un mosso d'esquadra i se li fa un interrogatori, molt sovint, tota aquella part, l'acusat no se l'interpreta, no sap què s'està dient, malgrat que són proves que s'estan presentant, no, potser en contra seva, i necessitaria saber-ho. Per tant, des del punt de vista del dret de l'acusat, s'estan vulnerant els seus drets, perquè hi ha moltes parts, 54% del judici de mitjana, que no pot saber què s'està dient. En el cas de Romanès, fixeu-vos que és el cas en què hi ha més omissions en aquest sentit, un 60% del judici que no s'interpreta, i en canvi el francès sembla que està una mica millor en aquest sentit. Però tot i així, a més, dels fragments que sí que s'interpreten, per tant, ara estem parlant del 46% que sí que s'interpreta, hi ha molts errors, com us comentava. Aquí tindríeu un exemple d'errors. El jutge diu, el jutge o la jutgessa, no ho recordo, i la responsabilitat civil de 200 euros que debería de abonar con el otro acusado si nunca saliera condenado. Bueno, entonces le pregunta si reconoce los hechos y si acepta estas condenas que pide la acusación. Tot això s'interpreta com, so, do you accept the charges? Fixeu-vos, tot aquest fragment s'interpreta així, ja veiem que hi ha una omissió de bona part de la intervenció original. L'acusat diu, to say that I robbed a wallet, hey, they have to free me. Ja veiem que tampoc no és un anglès perfecte, no? Ja imaginem que és un anglès que es fa servir com a llengua franca. L'intèrpret diu, yeah, to yeah, free me? Yeah. So I said I robbed a wallet, they have to free me. I què interpreta l'intèrpret? Sí, acepta i tenen que deixar-lo en llibertat. Per tant, fixeu-vos com anem, no? De la pregunta que havia de fer, no? De la part que havia d'interpretar i, en canvi, com acaba interpretant, no? Com acaba establint aquest diàleg i arribant a aquesta interpretació. Per tant, són errors greus que fan posar una mica els pèls de punta, no? Pensant en les implicacions que tenen en els drets dels acusats. Vam classificar també les omissions, els errors. Teníem errors greus i errors que potser seguien sent errors, però no eren tan greus perquè no podien tenir un impacte tan directe en el desenvolupament del judici. Potser eren més aviat imprecisions. Els que sí que vam considerar errors greus són aquests que podien tenir conseqüències en el que seria el desenvolupament del judici, o de la vista. I vam identificar omissions greus, addicions greus, fals sentit greu i sense sentit greu. Fixeu-vos que el total d'errors greus per hora bilingüe, per tant, aquí ens fixem només, no és el total del judici, sinó els fragments interpretats, arriben a 21,1 errors greus per hora bilingüe. Per tant, són errors, ja veieu, que molt freqüents, sobretot un altre cop en el cas del romanès, torna a ser la llengua que apareix més desfavorida en aquest sentit, en contraposició al francès, sembla que s'interpreta una mica millor. Aquests serien una mica, grosso modo, no, els resultats quantitatius del projecte TIP, que podeu consultar en altres estudis que hem publicat. Des del punt de vista més sociolingüístic, no, jo també em vaig preguntar, i això va ser un spin-off, no, una recerca que vaig fer jo en paral·lel, és si el fet que hi hagi interpretació fa que el català sigui encara una llengua més minoritzada en aquest judici, sobretot perquè just en aquella època havia sortit a la premsa aquesta notícia. Fa poc hem tingut més notícies del retrocés del català. Per tant, és un tema que sempre és vigent, malauradament. I gràcies a l'explotació del corpus, no, vaig poder una mica donar resposta a aquesta pregunta que em vaig fer jo, no? I és que, a banda de les transcripcions,
codificar tot el corpus, no, en el que serien les metadades en un Excel, en què teníem, per exemple, doncs, duració de la part bilingüe, el tipus de delicte, llengua vehicular, llengua a la que es tradueix, presentació de l'intèrpret, no? I a partir d'aquest Excel en què teníem aquesta informació i sobretot d'aquestes dues columnes, vaig poder identificar, no, doncs, els corpus, perdó, les vistes en què es feia servir el català, no? Podia veure una mica llengua vehicular, llengua a la que s'interpreta. Per tant, el que vaig observar va ser que, fixeu-vos, de les 55 vistes, només en 10 hi ha alguns fragments que es fan en català. És a dir, no tenim cap judici en què la llengua vehicular sigui totalment en català, com veieu aquí en aquesta columna, sinó que tenim algunes vistes en què en algun fragment es diu alguna cosa en català o potser hi ha alguna intervenció en català. Per tant, només en un 18,2% dels judicis. La interpretació, les intervencions que fan els intèrprets sempre són el castellà, com a mínim el corpus estudiat. No tenim cap intèrpret que faci la interpretació al català. Anant una mica més al detall, realment d'aquests 10 judicis, fixeu-vos, ara estem dintre dels 55, ens estem fixant només en aquests 10, que hi havia alguns fragments en català. Realment la durada de la part en català és, per exemple, aquí de 16 segons. És només que en un moment donat es va dir una frase en català, però ja no es parla res més del català. Vull dir que realment es podria considerar que no hi ha català en aquest judici, però bueno, per donar una mica, per comptar fins i tot els segons en què es parla. I llavors això ens dona que en un 14% d'aquests judicis hi ha català. Només en dos casos es demana permís a l'intèrpret, ara us ensenyaré un exemple, no? Se li pregunta si entén el català abans de fer-lo servir. I, en canvi, en sis, veiem que fins i tot en els fragments en català hi ha un xiu-xiuaig, no total, però sí parcial, per tant, se sobreentén d'alguna manera que l'intèrpret tenia el català, no? Perquè veiem com xiu-xiueja. Com es fa aquest canvi al català? Doncs, com us deia abans, a vegades és simplement una frase, no, de, per exemple, tenim el lletrat de l'acusació particular que intervé en castellà, el jutge fa una pregunta en català, la defensa de l'altre acusat té alguna altra pregunta, la resposta és també en català, però es torna a passar al castellà de seguida, d'acord? Hi ha una alternança de codi, sovint és en funció del destinatari, no? Possiblement se saben mútuament catalanoparlants, però llavors tornen a passar-se al castellà a continuació. Aquí teniu un altre exemple, no, d'aquest code switching, d'aquesta alternança de codi, no, el jutge i el testimoni policial. De fet, el jutge aquí li diu, si vol parlar en català, pot parlar en català. I el testimoni policial diu, com vulgui. El jutge diu, l'intèrpret entén el català de català? L'intèrpret confirma, sí, perfectamente. Però llavors fixeu-vos que no es consolida el català, es torna a passar al castellà en la resta de la conversa, de l'intercanvi. Per tant, en aquest cas doncs, seria també molt reduït l'ús que es fa del català, malgrat que l'intèrpret aquí confirma que entén el català. Aquí tindríem un exemple relativament similar, el lletrat de la defensa que diu, ninguna pregunta, senyoria. El jutge parla en català, val que passi el primer testimoni, hola, bon dia. El testimoni, hola, bon dia, senyor José Fernández, són pseudònims, tots? El testimoni, sí. Millor en castellà o en català? A mi m'és igual, diu el jutge. I el testimoni, bueno, m'és igual. I llavors el jutge diu, bueno, primer li explicaré els seus drets i obligacions en català i després, si no li importa, parlarem en castellà perquè més o menys ens pugui entendre la senyora intèrpret. I aquí s'adreça a l'intèrpret, perquè vostè entiende el català. No, ¿verdad? Quina va ser la resposta de l'intèrpret? Sí. Pot ser ambigu, no? Perquè en algunes llengües aquest sí serviria per confirmar aquest no, ¿verdad? Però tenim un sí. El jutge que diu, bueno, cadascú que parli com vulgui, va declarar com testimoni, jura o promet dir la veritat, sí,
continuen en català, però llavors ja quan realment comença l'interrogatori del fiscal, que vindria a ser la part que s'interpreta pròpiament a l'acusat, continua tot en castellà. D'acord? Per tant, tindríem aquest intercanvi, no?, que no s'acaba de resoldre, que sembla que sí que diu que sí que entén el català, perquè el jutge continua en català, però tampoc no s'acaba d'aclarir. Per tant, tindríem aquests casos, no?, en què no s'acaba, en cap cas es consolida el català. Es fa com un intent de parlar en català, però no s'acaba de consolidar. I ara ja veig que ja hauria d'anar acabant i ja hauria d'arribar al present, no?, al present la investigació que estem fent ara mateix, que seria aquest projecte ILM que us explicaré en un moment, però sí que abans he començat parlant del Pla de Ciutadania i Migració de 2005-2008. El Pla de Ciutadania de les Migracions 2017-2020 continua parlant de la interpretació als serveis públics. Parla d'interpretació, ja segueix parlant de mediació i traductors interculturals, per tant, segueix una mica aquests límits difusos que us comentava al principi. Es continua reconeixent la necessitat d'aquests serveis per garantir l'accessibilitat als serveis públics. Es parla molt d'interpretació, en aquest cas telefònica, com veieu, el 061 CatSalut Respon, perquè es veu doncs, que és una de les modalitats que està donant més flexibilitat. Es parla també d'acreditació, que és una demanda que venim fent des del grup Mires des de fa molts anys, la necessitat de poder acreditar els intèrprets doncs, per evitar aquesta... Potser no per evitar, però sí per donar una consciència als intèrprets, no? I almenys poder dir que doncs, són intèrprets formats que ho sabrien fer bé, que llavors a la pràctica hi hagin errors, això ja forma part de totes les pràctiques professionals. La perfecció és molt difícil, no? Però com a mínim amb una formació i una acreditació podríem regular qui està interpretant. I certament certs errors que s'estan fent en interpretació en tots els àmbits creiem que es podrien evitar. No? I en aquest sentit doncs, es parla d'acreditació, però no tenim constància que s'hagi avançat gaire en aquesta acreditació, com a mínim que ens hagi arribat a nosaltres com a grup de recerca o que haguem pogut saber. Per tant, continua apareixent en plans de ciutadania i de les migracions, continua sent un repte social, no? I un àmbit, una línia de treball, no?, que es reconeix en polítiques públiques. Què sabem gràcies al projecte que estem duent a terme? El projecte actual l'hem anomenat projecte ILM, que és la sigla d'intermediació lingüística per part de menors. Per què parlem d'intermediació lingüística? Per no parlar de traducció ni d'interpretació, que són activitats professionals, no? I per tant poder-nos referir una mica com en anglès quan diuen child language brokering, no? Que fan servir el language brokering una mica per no parlar de translation i no parlar d'interpreting, no? És una per parlar d'aquesta intermediació que no acaba de ser professional, no? Per tant, ara ens hem fixat en el paper que tenen aquests fills i filles de famílies immigrades, no? I que ja des de molt jovenets, des dels 8, 9, 10 anys, ja comencen a fer d'intèrprets naturals pels seus pares. Ens hem centrat en aquests àmbits, en aquest projecte d'educació, serveis socials i sanitat. I una mica, igual que en el projecte anterior, el que veiem és que en tots els projectes s'esmenta aquest fenomen, sabem què passa, sabem que els menors tenen aquest paper molt important, però en cap cas no s'havia estudiat d'una manera més objectiva, no s'havia estudiat d'una manera més sistemàtica i, per tant, l'objectiu principal és descriure la intermediació lingüística per part de menors a la província de Barcelona una mica a partir de l'extensió, la regularitat, és molt freqüent, és poc freqüent, és més freqüent en algunes comunitats o en d'altres, una mica aquesta mena de preguntes. Estem seguint un enfocament qualitatiu, és un projecte en curs actualment. Els qüestionaris de professorat ja els hem recollit i ja tenim l'anàlisi avançada, és la que us presentaré. Hem fet un grup de discussió amb menors, entrevistes a joves adults que tenen l'experiència prèvia d'haver-ho fet i estem a punt de començar entrevistes a progenitors, a pares i mares. No? Em centraré, com us deia, en els resultats d'aquests qüestionaris que vam poder recollir a través del suport del Departament d'Educació. El Departament d'Educació va fer el primer contacte i ens va ajudar a identificar els instituts de màxima i alta complexitat de la província de Barcelona. Disculpeu que no sé què ha passat aquí amb els accents. Això ens va permetre recopilar
ens va permetre, perdó, contactar amb aquests instituts i vam recopilar respostes en aquest període, just abans de l'inici de la pandèmia, i el resultat van ser 60 qüestionaris, no?, de 7 comarques, que són les que veieu aquí. La recollida és... queden algunes comarques sense haver rebut cap qüestionari, però tot i així, com que sí que ens vam adreçar totes, es podria considerar que la mostra és generalitzable. La primera pregunta era molt similar a la que us he mostrat quan hem començat amb el primer estudi del grup, no? Quan tens necessitat de parlar amb els progenitors o tutors legals d'un alumne amb competència lingüística limitada en català o castellà, què fas? I fixeu-vos que en un 37% dels casos demano a l'alumne en qüestió que faci d'intèrpret l'entrevista. Per tant, tornem a estar en el cas de situacions, solucions no professionals. Demano als pares o tutors que vinguin amb algú que sàpiga la llengua, una altra solució no professional, no? En aquest 2% d'aquí demanem servei de traductors al consorci, un 2%, o aquest 13%. Parlo amb la direcció del centre per contractar un intèrpret professional o un mediador professional. Per tant, només en un 15% realment estan buscant solucions professionals en una borsa d'intèrprets o a través del consorci o el que sigui. Pensem que abans arribàvem al 70% en el primer estudi de fa 10 anys. Ara ens quedem en el 15%. Per tant, la conclusió clara és que s'ha reduït l'accessibilitat als serveis d'interpretació, als serveis públics, i que els menors, aquí en 37% demanen a l'alumne, però és que un 18% demanen a un altre alumne. És a dir, no que el fill interpreti pels pares, sinó que un nen d'un altre curs interpreti en aquella reunió. Per tant, els menors, com us comentava, just en començar, tenen un paper molt important. Tot i així, diuen en un 72% dels casos que aquesta intermediació lingüística per part de menors és esporàdica. Només en un 18% dels casos diuen que és regular. Tot i així, bueno, aquesta esporàdica indica que existeix, si més no. Tot i que pensàvem que trobaríem molta diferència i que, evidentment, ens dirien que la fan servir només en casos no previstos, urgències, o hem de dir això avui i no podem contactar amb un intèrpret professional, veieu que tampoc no és gaire clara les diferències en aquests casos. Es fan servir tant en casos previstos amb antelació com en casos no previstos. Sí que en casos no previstos puja el sempre, d'acord, és una mica més alt el sempre, però són respostes bastant similars en els dos casos. Per què creu la mostra de professors que és més freqüent en alguns col·lectius, no? Ens parlen de problemes d'integració, de manca d'interacció amb persones autòctones, no?, d'aquests col·lectius. Ens diuen, doncs, que és més freqüent perquè és el col·lectiu més nombrós, i en respostes en menor proporció, doncs, perquè tenen un baix nivell d'alfabetització, arribada recent, distància entre llengües, com veieu aquí, respostes molt diverses, però és relativament preocupant, no?, aquest gairebé 40% que veuen, doncs, que hi ha grups que els està costant aquesta integració, no m'acaba d'agradar la paraula, no?, però sí aquest desenvolupament de la competència comunicativa en la llengua vehicular. A quina llengua interpreten més els joves? Doncs ja no ens sorprèn, no?, amb les notícies que anem veient últimament, un 53% al català i un 32% que alternarien castellà i català més o menys per igual. La conclusió és que només un 10% dels joves interpretarien el català. I sobre si el fet d'interpretar pels pares i en àmbit escolar o en altres àmbits afavoreix l'aprenentatge del català, no tenim tampoc respostes així molt, molt clares. Un 45% pensen a vegades, un 27% creuen que no, 18% no s'ho han plantejat mai i un 8% sí que diuen que de manera significativa. Per tant, arribant ja, ara sí, ja acabo l'última diapositiva, els reptes, el present i mirant al futur, no? Quin és el present? Doncs que
hem de dir que la interpretació dels serveis públics encara està en una situació en general precària, tot i que respon a drets humans bàsics, el dret a la justícia, el dret a la sanitat. No hem tingut cap projecte que s'hagi centrat exclusivament en àmbit sanitari, però de la majoria de projectes es desprèn, no?, que si a l'àmbit educatiu, social, judicial hi ha problemes, l'àmbit sanitari no creiem que hagi de ser una excepció. Per tant, la situació en general és precària, tot i que és preocupant perquè la interpretació dels serveis públics respon a drets humans bàsics. No s'ha consolidat a Catalunya com sí que ha passat en altres països, per exemple, a Austràlia o Canadà, no? que la interpretació sí que sorgeix com una solució ad hoc a problemes comunicatius, però s'acaba consolidant i hi ha uns serveis molt, molt accessibles arreu del país. Manquen mecanismes per garantir la qualitat del servei, això també enllaça amb el primer punt i és preocupant perquè llavors veiem que en molts casos no hi ha intèrpret. Quan hi ha intèrpret, no ho interpreten tot, però que les coses que interpreten hi ha molts errors, no? I que impacten, doncs, en el desenvolupament de l'acte comunicatiu. I tot i així, creiem que cal lloar l'esforç que s'ha realitzat a l'àmbit local. Hi ha hagut iniciatives, no n'he parlat gaire, no? Però per l'experiència també a nivell de formació en cursos que demanen les pròpies institucions. Creiem que els consells comarcals, per exemple, o l'Ajuntament mateix de Barcelona, que ens ha demanat un curs, tenen aquesta preocupació per vetllar per certa qualitat, no?, dintre de les seves possibilitats. Pel que fa a reptes, molts, eh? Però, per exemple, aconseguir que sigui un servei bàsic, consolidat, accessible, que sigui fàcil de tenir un intèrpret professional, que no sigui una odissea, que la gent sàpiga com contactar-lo, com accedir-hi, no? Com identificar la llengua que necessiten, no? Els dubtes freqüents, no n'he parlat, però, per exemple, no? de quina llengua necessita l'usuari. Necessita àrab d'Arija o necessita masic, per exemple, coses tan bàsiques com aquesta. Que la formació d'interpretació dels serveis públics estigui a l'abast de tothom. Per tant, no podem pensar en cursos universitaris que requereixin una despesa molt gran dels intèrprets que estan treballant actualment en aquests serveis. Necessitem cursos que s'adaptin als seus horaris, a les seves necessitats, que no els hi suposin una despesa molt gran, perquè ja hem vist que la feina és precària. Una acreditació que permeti millorar la qualitat, això aniria una mica tot de la mà, no? Que si hi ha aquesta formació a l'abast de tothom, que pugui acabar en una acreditació que sigui imprescindible per poder treballar en aquests àmbits i que d'aquesta manera es pugui millorar aquesta qualitat. I sobretot, doncs, el repte és això, evitar les males pràctiques que acaben vulnerant drets humans bàsics, no? I que són drets que sense una comunicació efectiva no es poden fer efectius, valgui la redundància. He parlat de molts temes. Disculpeu-me si en algun cas no he sigut prou clara. Aquí teniu, us puc enviar a tots aquests enllaços si fa falta més informació sobre els projectes que he presentat. I la majoria d'articles del grup Mires i d'informes que hem elaborat estan en accés obert en el repositori de la Universitat Autònoma. Per tant, en aquest sentit, doncs, podeu tenir accés a molta informació dels projectes. I moltíssimes gràcies per la vostra atenció i paciència i qualsevol dubte estaré encantada de contestar. I ara ja sí que deixo de compartir perquè si no, no veig res. Moltes gràcies, Mireia. Ha estat, de veritat, molt enriquidor. Jo crec que molt necessari que siguem conscients del repte que té la interpretació dels serveis públics perquè és això, no? Que han passat els anys i segueix estant en una situació precària i, no sé, des de la sociolingüística jo penso que és molt interessant que coneguem aquesta situació i de molts altres àmbits, no? Com a ciutadans, simplement, també jo crec que hauríem de ser més conscients de tot això. Doncs bé, moltes gràcies, Mireia, com deia. Passem al torn obert de preguntes. No sé si algun dels assistents, jo crec que sí, que hi ha molts temes que han suscitat moltes reflexions i jo penso que algun dels assistents tindrà ganes d'intervenir. Recordeu que si aixequeu la mà o ens demaneu la paraula pel xat, us donarem la paraula
perquè podeu intervenir en directe o, si preferiu, doncs, de forma escrita. Deixem uns minuts perquè la gent s'animi. Mira, la Sheila ja vol intervenir. Si actives el micro i tu mateixa, quan vulguis. Sheila, endavant. Hola, Mireia. Moltes gràcies per l'exposició. No volia ser la primera, però com ningú s'animava. moltíssimes gràcies. La veritat és que hi ha molts temes que a nosaltres ens interessen moltíssim, sobretot els lingüistes forenses, la Roser i jo. I m'agrada molt els exemples que has fet. I crec que també compartim molts dels reptes, no? Com podria ser el tema de l'acreditació, la formació, etc., que realment s'estan vulnerant drets, no? I no s'estan prenent les mesures o amb la rapidesa amb la que haurien de ser necessàries. Per la meva part, la veritat és que m'ha agradat molt totes aquestes iniciatives i m'ha agradat molt conèixer que l'Ajuntament i tal ja estan demanant de formació per ficar-se una miqueta, no, al camí i anar en la bona direcció. Així que felicitats per la vostra feina i ens mantenim en contacte. Moltes gràcies. De fet, una mica enllaçant amb això, per exemple, el projecte de reinterpretació judicial, els resultats que vam obtenir, pensàvem que seria com molt alarmant i estàvem molt a l'expectativa. De fet, vam elaborar informes, els vam fer arribar al Departament de Justícia, va sortir a mitjans de comunicació i pensàvem que hi hauria algun tipus de reacció. Vam fins i tot demanar una reunió per parlar de temes d'acreditació amb diferents representants, no, de diferents àmbits, tant àmbit judicial, però també hi havia un representant de l'àmbit sanitari, una mica per parlar d'una acreditació que pogués servir també més a nivell general. I no s'ha mogut res. La nostra també desolació, d'alguna manera, és que no ha acabat de prosperar, i una mica no per nostra, no, que ja hem perseguit el que hem pogut a l'administració per dir-li: ei, això s'ha de millorar. Però costa molt avançar, i tant de bo algun dia el tema de l'acreditació seria clau, no? I s'hauria de fer bé també, que no fos una cosa de anem a complir l'expedient i que sigui una... No, s'ha de fer bé l'acreditació, també s'ha de pensar. També estem parlant de moltes llengües, i clar, hi ha moltes llengües que com podrem... Un dels reptes, per exemple, com podem arribar a acreditar, per exemple, Wolof o llengües amb menys formació acadèmica, no? Clar, i l'altra cosa també és qui acreditarà, no? Perquè moltes vegades també és difícil, perquè sí que és veritat que hi ha uns paràmetres, per exemple, la formació, no? Bàsica, diguéssim, partia d'un títol especialitzat, però també moltes vegades aquesta feina és la pràctica, no? I llavors, com al final, qui hi hauria darrere per acreditar, prendre aquestes decisions de qui sí i qui no es pot acreditar i qui després farà responsable. Clar, imagina't que si hi hagués un col·legi o alguna cosa, si després hi ha algun tipus de demanda o el que sigui, també algú se n'hauria de fer responsable. No sé si en el vostre cas necessiteu, ho desconec totalment, assegurança professional, però això també és un altre dels reptes. Jo, en el meu cas, per exemple, vaig tindre que, diguéssim, lluitar molt, entre cometes, per poder aconseguir una assegurança professional com a lingüista forense, perquè no encaixava en cap de les figures que tenien actualment, no? Les asseguradores. Però, clar, és una cosa molt, molt, molt important, no? No sé si vosaltres en tindreu, en teniu o en exigiu, però també és una cosa que us hauríeu de plantejar. Doncs jo és el primer cop que hi penso, no? T'agraeixo aquest comentari també, perquè... Clar, jo no em dedico a la interpretació, per tant, ni m'ho havia plantejat. No sé quina és la situació en què estan els intèrprets, però en canvi sí que sé que a vegades n'hi ha que tenen dubtes bastant complicats, no? De, per exemple, haver treballat en una escolta telefònica i haver de fer de testimoni en el mateix judici. Clar. Compatibilitats d'aquestes que es troben bastant desemparats a vegades, que comenten és que no vaig saber què fer en aquell cas, no? Llavors, jo crec que és un tema que seria interessant explorar-lo una mica més. Sí, sens dubte. Sí, moltes vegades també, a vegades quan són comunitats, diguéssim, tan petites, no? En certa manera, també es veu una mica la multidisciplinaritat, sobretot per això, no? Perquè potser experiències que ens han passat a uns o als altres, doncs, ajuden a trobar finalment una solució o establir algun tipus de guies, no? Per començar l'andadura, vam dir-lo així, no? Però sí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Sheila. A tu. Tenim una
conte de la Marcel, que diu que viu a Alemanya, que és intèrpret i forma part d'un col·lectiu que vol sensibilitzar sobre els problemes actuals de la interpretació del servei públic i intentar millorar les condicions, tant per als usuaris i proveïdors de serveis com per als intèrprets. Diu, molts dels reptes que ens trobem aquí són els mateixos, manca d'acreditació, manca de coneixement sobre la feina d'interpretació, manca de remuneració adequada, etc. Diu, una part de la nostra feina és intentar fer conèixer la feina d'interpretació entre els proveïdors de serveis, és a dir, com treballa o hauria de treballar un intèrpret. Et pregunta quines estratègies apliqueu per accedir als diferents serveis públics i poder sensibilitzar i si tens consells per fer feina d'incidència. I també doncs, aprofita per donar-te l'enhorabona per la feina que heu fet fins ara. Doncs moltes gràcies, és una bona pregunta. Fa un parell d'anys, bueno, els vam presentar l'any passat, vam elaborar una sèrie de vídeos que, tot i que són uns vídeos, bueno, aquest que us he ensenyat al principi, s'adrecen més al que serien els intèrprets, però d'alguna manera també estaven pensats perquè els proveïdors, no, dels diferents serveis públics s'hi vegin reflectits i s'adonin d'ostres, doncs jo això ho faig malament, o jo això no ho he fet mai així. Jo, no, molts que parlen directament amb l'intèrpret, que no miren mai a l'usuari, no? I la feina aquesta constant de dir, no, no, mira l'usuari, jo interpretaré en primera persona. Llavors, no ens hi hem adreçat molt directament em corregeixo, sí que vam elaborar unes orientacions pels operadors judicials, no? Que puguin ser tant jutges com lletrats, advocats, etc., no? Amb consells molt clars i molt bàsics, no? Intenta no parlar molta estona, tingues present que t'han d'interpretar, fes això, pauses freqüents, no? No parlis molt ràpid, amb exemples molt clars, perquè teníem exemples de jutges que anaven a tota pastilla, no? I era impossible d'interpretar. Llavors vam consultant fonts sobre interpretació de conferències, vam veure quina és la mitjana de paraules per minut que es recomana en interpretació de conferències i els hi vam dir, mireu, en interpretació de conferències, amb tots els mitjans, amb la cabina insonoritzada i tot l'àudio, no? La qualitat, perdó, del so bona, es treballa d'aquesta manera. No pot ser que vosaltres estigueu, em sembla que estaven a, dic de memòria, però arribaven a 240, crec, paraules per minut i a interpretació de conferències es recomanen unes 180, de memòria. No me'n recordo del tot clar, però us puc passar, si voleu, l'enllaç d'aquestes recomanacions que vam fer per l'àmbit concret d'operadors judicials. Per la resta d'àmbits, no, àmbit educatiu, àmbit sanitari, no hem tingut com, no hem fet aquestes recomanacions més, tot i que es podrien extrapolar, però no hem fet recomanacions adaptades als altres àmbits, però el que sí que fem molt és en la formació dels intèrprets, els hi fem prendre consciència també del seu paper, no? Dintre d'aquesta competència interpersonal que deia al principi. Una cosa tan fàcil com la presentació et pot servir, que fas al principi, que dura un minut, et pot servir per donar-te a conèixer i perquè ja sàpiguen com treballar, no? Si tu comences, hola, soc la Mireia, seré la intèrpret d'avui, tot serà confidencial, interpretaré tot el que digueu, sisplau, parla directament amb l'altre, no em miris a mi i fes pauses freqüents perquè pugui interpretar. Ja només havent dit això, potser l'altra persona ja s'adona de coses que de manera natural potser no li haurien sortit de fer-les d'aquesta manera. Llavors, de manera indirecta sí que intentem arribar, però és veritat que potser estaria bé doncs, adaptar algunes d'aquestes orientacions i fer alguna activitat més d'incidència en altres àmbits que no sigui només el judicial. Gràcies, Mireia, per la resposta. No sé si hi ha alguna altra intervenció, comentari, pregunta més que els assistents vulgueu formular. Sí, tenim l'Arantxa Galardo, ara. Ja, si accedeixi. Tens el micro obert, ja pots intervenir quan vulguis. A veure... Voy a activar el vídeo, lo intento. A ver... Buen día, muchísimas gracias. Me disculpo por expresarme en castellano, pero mi nivel de
de producción oral es terrible. Estoy en A1, pequeñas conversaciones, y sin embargo en destreza pasiva pues puedo seguirlo e incluso he hecho cositas en catalán jurídico, en fin. Pero me siento en un contexto seguro para hablar de esta forma. Quería, bueno, agradecer la oportunidad de que hayáis abierto el seminario, de haber estado aquí y haber escuchado cosas tan interesantes. Enhorabuena por la trayectoria de esta investigación, ¿no? El poder tener ya también esa perspectiva de 10 años, creo que es muy rico. A mí me gustaría simplemente, porque no sé si se me ha despistado el dato, creo que no, en el segundo proyecto que has comentado, el de las grabaciones de las vistas. Bueno, claro, soy jurista de vocación, he sido abogada en ejercicio y bueno, domino el inglés y he sido traductora incidental en muchas situaciones, sobre todo en notarías y demás con mis clientes, ¿no? Pero claro, en sala y en materia penal, pues estoy particularmente sensibilizada y escandalizada de lo que has comentado, ¿no? Entonces, en cuanto al perfil de los intérpretes y traductores, de esos 50 y tantos, ¿no?, juicios que pudisteis transcribir, creo que no te has detenido y me gustaría que lo compartieras, porque me resulta muy llamativo, ¿no? No estamos hablando de una traducción incidental en una notería, estamos hablando de procesos además que son muy previsibles, que tienen una fecha señalada, en fin, que no sé, me sorprende muy llamativamente, ¿no? Eso por un lado, un poco que comentas el perfil, y luego no sé si, y esto es una reflexión que hago en voz alta, este no es mi ámbito de investigación, yo estoy más en las políticas lingüísticas, educativas, pero en temas de inglés y tal, bueno, no es este mi ámbito, entonces si es muy de perogrullo, pues no me la correspondáis. Pero ¿en qué medida se piensa o estudia cómo afecta la propia ritualización, ¿no?, los procesos rituales en un juzgado, ¿no? El hecho, me imagino la situación y intentando buscarle una explicación más allá del perfil del traductor e intérprete, me imagino la situación en una sala es complicada, ¿no? El uso de la palabra tiene un montón de fórmulas ritualísticas y aparte el ambiente, ¿no?, incluso favorece muy poco, ¿no?, que se pueda estar continuamente cuchicheando, interpretando y demás. No sé hasta qué punto esto pueda estar influyendo, ¿no? Gracias de antemano por la respuesta. Y por favor, si quieres expresarte en catalán, yo lo agradezco también, y si te sientes más cómoda, pues igualmente. Doncs gràcies pels comentaris i per les preguntes. Sobre el perfil dels intèrprets de les 55 vistes que vam transcriure, no teníem nosaltres accés a més informació que la que apareix als vídeos, perquè, clar, ens van arribar les gravacions. I a partir de les gravacions, doncs, sí que veiem, podem tenir informació de l'aspecte físic que tenen. Per exemple, en algun cas diuen el nom, però bueno, per temes de confidencialitat tampoc no podíem ni transcriure, ni posar-nos en contacte, ni res. Les gravacions se'ns van donar en termes d'una confidencialitat molt estricta, no? De fet, tots els col·laboradors que han treballat amb les transcripcions o amb gravacions havien de firmar els acords així de confidencialitat, vull dir, tot molt, molt pautat. Llavors, l'única informació que tenim és que hi ha alguns intèrprets que són recurrents, que apareixen en diverses vistes. Llavors, això ens feia pensar que no era un intèrpret anecdòtic de avui és el primer dia que treballo aquí. No, n'hi ha que surten en unes quantes vistes, per tant, sembla que tinguin certa recurrència. En alguns casos teníem la impressió d'intèrprets que no treballen amb cap de les seves llengües maternes, que llavors estan treballant amb segones o terceres llengües, no? Per exemple, es veu que la sensació que teníem, però parlem només de sensacions aquí, era un intèrpret que era de llengua materna rus, però feia interpretacions a l'anglès també, i llavors, clar, ja estem una mica en aquest perfil, no?, que pot ser que, vull dir, potser podria ser molt bo, però potser això també explica algunes coses que se li escapaven, no? Per tant, estem parlant de... No podem descriure el perfil amb exactitud en aquest sentit. L'única sensació
és això, que no tenien formació en interpretació, perquè algunes coses creiem que amb una mica més de consciència dels codis deontològics ja no les hauríem fet. No us he posat exemples, però tenim alguns intèrprets que donen consells als acusats. No, esto no lo digas. Coses així, vull dir, ja no és un terme molt especialitzat que s'escapa i que, ostres, no sé com s'interpreta això perquè és un terme jurídic o és un terme de l'àmbit. No, són coses més del desenvolupament, no? De l'actitud, d'alguna manera, de la deontologia. I pel que fa a aquest comentari de aquesta reflexió, no? que és veritat, de fins a quin punt podem esperar la interpretació en uns processos que són tan ritualístics, no? S'espera. Creiem que és veritat que en alguns casos no, l'intèrpret no té prou mitjans, no? I que, per exemple, si es poguessin habilitar, per exemple, equips d'interpretació així simultània, que no ho haguessin de fer tot amb xuxotaix i que poguessin tenir uns equips d'aquests mòbils que els hi permetessin unes condicions més semblants a una cabina com en una conferència, potser això els hi facilitaria les coses, perquè clar, el xuxotaix també cansa molt la veu. A vegades tenim intèrprets que han d'interpretar per dos acusats que parlen la mateixa llengua i que llavors també això dificulta que ho puguin sentir. Per tant, això seria una cosa a nivell tècnic que es podria fer. Una altra de les coses que vam demanar, per exemple, en aquestes recomanacions per a operadors judicials, vam dir que si es preveia que havia de ser una vista llarga, que demanessin l'assistència de dos intèrprets perquè poguessin fer torns. Llavors, una mica inspirats per l'experiència, no, en interpretació de conferències, que també els discursos d'interpretació de conferències també tenen la seva complexitat, no? Doncs creiem que si s'arribessin a adaptar algunes coses, no, de no parlar més de pressa de la velocitat que hem pautat, que són coses que potser ja s'haurien de fer de cara a qualsevol usuari de la justícia, no? Vull dir que fins i tot les persones que no són de l'àmbit, que no tenen formació en l'àmbit judicial, jo m'imagino que aquesta dificultat de seguir el discurs jurídic també la tenen. Vull dir que ja seria una cosa a incorporar en benefici de tothom, eh? Vull dir, no és un tracte especial que se li faria als judicis amb interpretació. Però, bueno, seria un primer pas, no? Que sí que és veritat, eh? Que entren molts factors, que hi ha coses que requeririen una inversió econòmica i que això ja seria la primera barrera, no? En la situació en que solem treballar. Però, bueno, es podrien fer coses. No ho sé si mai ho aconseguirem, però anirem fent allà el corcó, no?, que es diu, per intentar que sí que alguna cosa canviï. Hem aconseguit sensibilitzar alguns magistrats i alguns jutges. I en tenim uns quants que estan molt sensibilitzats i que, per exemple, quan presenten a l'intèrpret, la presentació la fa el jutge i ja marca molt bé, no?, el seu rol i han adoptat algunes fórmules. Vull dir que alguna cosa s'ha aconseguit, però bueno, anar fent mica en mica. Gràcies, Mireia. Gràcies, Arantxa, per la pregunta. Jo crec que és això, és un tema que donaria per estar parlant-ne hores i hores, perquè hi ha molta feina a fer, no? Tot i tota la feina que ja porteu fent i que és molt necessària, repeteixo, d'estudiar la situació actual per entendre què es pot millorar, no? I com, sobretot, no? Però crec que hauríem d'anar tancant la sessió. No sé si algun altre, si algú que s'anima a fer una intervenció d'última hora, sí? D'acord. Tenim un parell d'intervencions. Que per ordre ha sigut primer, perdó, que no sé pronunciar el nom, si almenys. Si vols, endavant, i després la Júlia, i ja tancaríem la sessió. Vale, gràcies. No, pronuncies perfectament, no tinguis por. I gràcies per la presentació. Com que jo vaig tenir experiència d'uns mesos per fer interpretació per als serveis públics dins de la província de Barcelona, voldria comentar sobre la situació del xinès i comentar una mica sobre la meva experiència també.
Jo crec que les interpretacions que jo vaig fer, la majoria era per la DGAIA, el Centre d'Acollides de Nens i Adolescents. I, de fet, no només el que notava, no només hi havia diferència cultural entre, per exemple, Catalunya, Espanya i la Xina, no? De fet, entre dins de la Xina també hi ha diferència cultural. Per exemple, alguns pares que posen càstig físic als nens creuen que és cultura xinesa i això no puc estar d'acord. I en aquell moment, de veritat, que no sabia com traduir això. I tampoc no és culpa seva perquè la majoria dels immigrants econòmics venen d'una zona rural i que tenen la mentalitat així, diguem-ne, de zona poc desenvolupades. I uns quants pares ni parlaven o entenien bé el mandarí, no? I jo crec que això també s'ha de com... no sé, ara no em surt la paraula, taking to consideration. Això de també incloure potser alguns dialectes, entre cometes, per al servei. I en el cas de Canadà i Austràlia, jo crec que també s'ha de considerar que el perfil dels immigrants d'Austràlia i Canadà són potser de nivell més alt, no? que reben una educació, que són més educades, que hi ha... que el servei també és, no sé com s'explica, que suposo que el Mireia entén, i per manca de mecanisme per garantir la qualitat del servei, jo també vull comentar que no sé per què, però aquí el govern, o sigui el judici o la DGAIA, demana servei a través de les companyies de traducció. I sí que els intèrprets reben un tractament així, jo diria que és molt pobre i això afecta que la qualitat de la traducció és molt baix, molt dolent, fins i tot, sí. I ja és tot. Moltes gràcies. Gràcies pels comentaris i les reflexions. Teníem també un altre torn de paraula demanat de la Júlia Llompart. Sí, endavant. Sí, bon dia a tothom. En primer lloc, moltíssimes gràcies, Mireia, m'ha semblat molt interessant. Ja coneixeu una mica els projectes que has presentat, però jo vull concretament fer un incís en el darrer, no? O sigui, comentar que crec que és un dels projectes importants que hi ha i que és un repte de la societat importantíssim. Vosaltres parlàveu, tu parlaves dels drets humans, no? I en aquest cas jo crec que toca directament els drets dels infants. I és curiós, no?, com en una societat que fa anys que convivim amb persones plurilingües, doncs aquest aspecte que en altres llocs s'ha estudiat àmpliament, com als Estats Units, per exemple, doncs que aquí encara no haguéssim fet aquesta mirada, no? I jo, a mi m'interessa des de la perspectiva de l'educació també, no? És a dir, també tenim un marc europeu, unes qüestions sobre el plurilingüisme que arriben i que parlen de la mediació, doncs que això no sigui un aspecte que es tingui en compte en l'educació lingüística dels infants, no? I, bueno, i després els temes emocionals que comentaves, no? És a dir, d'una banda, des de la part així més cognitiva, de quins avantatges pot tenir, però també des de les qüestions emocionals, que, bueno, ja saps que des dels estudis que ja hi ha mostren que n'hi pot haver de positius, però n'hi pot haver d'altres de molt negatius, no? I bé, i només dir-te també que el tema de l'acreditació em sembla un aspecte importantíssim i que, bueno, que espero que ho pugueu tirar endavant i seguiré els vostres passos amb molt d'interès. Moltes gràcies. Gràcies, Júlia. Jo crec que podrem anar tancant la sessió. És això, podríem estar parlant hores i hores. I el fet que hagi intervingut tanta gent crec que és indicatiu de l'interès que suscita el tema, no? Doncs bé, moltes gràcies, Mireia, per acceptar la nostra invitació. I poca cosa més. Compartirem ara el formulari d'inscripció al seminari per si hi ha algú dels assistents que encara no s'hi ha inscrit i vol assistir a les següents sessions.
I també el programa. I recordem que el següent seminari serà a càrrec de Blanca Àries, el 18 de desembre. Parlarem també d'un tema que té a veure amb l'accessibilitat i la traducció, en aquest cas audiovisual, que, com veieu, la seva xerrada es titula Llengües i entreteniment a punts des de la traducció audiovisual i l'accessibilitat. I no sé, Mireia, si vols dir alguna cosa més abans de marxar. Sí, si no... només molt breument, per contestar tant a la Xiaomi com a la Júlia. La Xiaomi, sí, no puc parlar de dilemes ètics que hi ha, per exemple, en la interpretació de serveis públics, però també és un tema que s'ha estudiat molt, vull dir que no em sobta gens aquesta experiència que vas tenir tu d'haver d'interpretar coses que et costaven perquè no comparties des del punt de vista més ideològic. I potser discrepo una mica això que comentaves del perfil educatiu de Canadà i Austràlia, perquè en el fons és una qüestió de voluntat de formar i de veure doncs, les persones que comencen a tenir aquesta competència bilingüe, que es pot fer una mica per donar-los les eines per poder desenvolupar la competència més professional, que allà s'hi van posar més en sèrio, com si diguéssim, i aquí doncs s'ha anat com deixant una mica. I a la Júlia també agrair-li els comentaris, si certament és un tema que toca de ple els drets dels infants i els temes emocionals, tampoc m'ha donat temps de parlar-ne, però sí, el que estem veient és això, una mica sentiments ambivalents, el treball de camp que estem fent també ens està ajudant a veure moltes coses que potser en entrevistes no es veurien només, o sigui que espero d'aquí un temps poder tenir també més resultats d'aquests últims projectes que també, de fet, un dels objectius és crear com un manual perquè es pugui parlar d'aquest tema, de la intermediació lingüística per part de menors als instituts i que es pugui doncs, tenir activitats de reflexió, de debat, fins i tot pels nanos que no són de famílies immigrades, que puguin posar-se la pell i dir, ostres, doncs això que fa el meu company és difícil, no ho sabria fer jo, o potser ho sabria fer, però ara mateix no, i que puguin tenir una mica de debat en aquesta línia. Ja no m'allargo més perquè podríem estar aquí hores i hores, Roser? O sigui que res, ja estic jo. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies. Ens sumem a l'agraïment de la Júlia Llompart i d'altres assistents. I és això, haurem de tancar ja perquè ens hem allargat més del que pensàvem. Gràcies als que seguiu aquí, malgrat tot, i fins a la propera.